Mira't Beniarrés, a veure què marca, Toni. No, dic el Pantano. El Pantano? No sé. El Manu diu que en Beneixim... L'estació del Calvari també s'ha parat? No fastidis. Que pot ser més que res fallo d'internet. El de Beneixama diu que allí plou, en Beneixama, que ja para de nevar, que sols plou. La de Font de la Figuera és per internet també. I si Cristobalicos també està parat, és per internet també. Que Cristobalicos actualitzarà, però per internet no va ser l'última volta.